Aquesta és una acció en la que han cridat diferents entitats, entre elles l'Assemblea de Barris per un Turisme Sostenible, que és la BTS, i Ecologistes en Acció, entre altres. Sobretot entitats, les que estem aquí, som la major part col·lectius i grups de la Ciutat Vella, i que som en general les persones més mobilitzades en relació al tema de la indústria turística i els seus efectes negatius. I l'acció d'avui precisament és cridar l'atenció en un dia en concret en què un megavaixell que està aquí al port de Barcelona, que és el Symphony of the Seas, que es promociona avui en dia com el vaixell més, el creuer més gran. Ai, mai creuers, no tornis més! Ai, mai creuers, no tornis més! El primer problema amb la qüestió de l'impacte és que les mesures que s'han pres són molt aproximatives, principalment perquè el port és molt opac al respecte, no facilita que es facin estudis, i sincerament els estudis que presenta el port no són gens fiables, perquè segons això aquesta indústria no tindria cap impacte a la ciutat, i és obvi que la té. Això ja aquesta indústria funciona una mena com les fàbriques, és a dir, és una font concreta, pot ser com una incineradora a aquest nivell. Emeten, i és veritat que certes partícules s'estenen per tota la ciutat, però hi ha les micropartícules que es queden sobretot a la zona i són les que tenen més impacte a nivell de càncers i de salut en general.